igual no hay escrito mucho. No hay un marco teórico académico en el que poder basarte. Y al recurrir a estas mujeres y que sean ellas las que pueden decir, estas preguntas son buenas preguntas, porque detrás de esta pregunta va a salir experiencias vitales, hechos de lo que es nuestra vida, en realidad lo que estás haciendo es, con esa metodología, al conocimiento desde el sentido común, poder que hacerlo aflorar y reconvertirlo en conocimiento académico. Entonces, me parece que es un buen método para poder recoger experiencias vitales de determinados sectores que de otra manera serían invisibles continuamente, porque yendo con el procedimiento habitual no, nunca llegarías a ellas. Entonces, me parece que es interesante metodológicamente por eso. Gracias. Si la semana continúa. Sí. Nada, pequeña, ¿eh? Es lo que, bueno, yo tengo una visión un poco, o sea, hay algo que me choca en este texto y es la diferencia que hay entre lo que está proponiendo y el lenguaje que usa. Porque dice, I decided to employ. O sea, yo decidí contratar a estas personas y por lo tanto está hablando de una investigación-acción teóricamente participativa. Pero sin cuestionarse el hecho de que detrás hay una decisión anterior en que es la autora o el autor, que no sé bien de qué género sea, pero es indiferente, que ha tomado la decisión de contratar como colaboradoras unas personas, que serán unas personas que no tenían, teóricamente, no tenían por qué tener los mismos intereses que las investigadoras y que además son pagadas para hacer esto. Y entonces se supone que también el tipo de trabajo que harán lo harán para complacer un poco lo que es el mandato de la employer, ¿no? Entonces creo que es una contradicción, una cosa que dentro de la investigación feminista nos tenemos que plantear también, ¿no? Cómo nos relacionamos con esto. Y no sé si es una cuestión de lenguaje, de cómo lo ha expresado, o si también se ha después vivido en la experiencia de la investigación, pero el lenguaje por lo menos queda. Deixem així, no vaig a comentar el que heu comentat perquè crec que amb altres exercicis i amb el que explicaré ara podem anar passant, no? Tot això que ha sortit fins ara, però vaja, que molt bé, molt interessant. Referent a això... Ah, perdona. No, era un comentari que va dir que no estic d'acord amb la Bàrbara, la Maria. O sigui, que no crec que tota investigació feminista, tota investigació crítica, seria una altra vessant, una investigació-acció, o sigui, una investigació fenomenològica, una investigació interpretativa, com la que es planteja aquí, doncs pot ser perfectament una investigació feminista, una investigació crítica. Jo, en la lectura, no entenc que l'autor estigui dient que ha fet una investigació-acció ni una investigació-acció participativa. En aquest sentit, trobo legítim que una de les decisions que hagi pres l'autor o l'autora, dic autor perquè m'han dit del Gibbon, no he dit de la Gibbon, no sé si un autor o una autora, doncs sigui de decidir contractar aquestes persones, perquè són decisions que tu fas i perquè en el teu disseny de recerca pot ser significatiu una manera d'incorporar aquesta visió més subjectiva. I no per això vol dir que la teva recerca, perquè la teva pregunta de recerca no s'ha plantejat des d'un punt de vista participatiu. Això no invalida ni treu, diguéssim, potència a la recerca des del meu punt de vista. Llavors, una miqueta per anar avançant, perquè veig que són les 7, molt bé, dir que el coneixement, com sabeu, es construeix socialment, per tant, tot això que estem dient no es té a veure, no? Amb això no és posicionalitat, no és posicionalitat, etc. Que rebutja la imatge d'un investigador, això dintre de la recerca feminista, com a expert omnipotent que controla el subjecte investigat i el procés de la recerca, això també ho hem comentat fins ara, i que les veritats són parcials i situades, tot el coneixement es produeix en circumstàncies específiques i que aquestes circumstàncies el configuren d'una manera o d'una altra. Són reflexions, que les hem comentat fins ara, sobretot
l'England, la Valentine, la Katz, la Rawson, per si algú doncs està interessat en la geografia feminista de les persones que més han treballat sobre aquest tema i que més han aprofundit sobre això. Em pensava que m'havia passat... Vaja, toca llegir uns altres textos, ho sento, potser ha caigut algun canvi de diapositives, però no passa res. Si voleu, també 5 minuts per llegir la Hanson, de fet, perquè si la reforça tot el que m'ha explicat fins ara. Són fragments més curtets de la Hanson i de la Kobayashi. Els feminismes el que opten és utilitzar les dues metodologies, qualitativa i quantitativa. Quantitativa, doncs, volen això, una major representativitat, i qualitativa, si volen, doncs, aprofundir més en opinions, en experiències, desitjos, emocions, etc. Una mica, doncs, parlaria el primer text d'això, no? Utilitzar aquestes idees, aquests conceptes que hem explicat fins ara. I el segon text, el de la Kobayashi, parla de maneres d'apropar-se a la realitat que no són autoritàries, podríem dir que són empàtiques, que són participatives, com comentàvem abans. Aquesta participació es pot fer de moltes maneres, o des d'abans contractar persones o demanar persones que de manera voluntària et facilitin l'entrada al camp, a través de contactes o a través fins i tot d'ajudar-te a elaborar el guia de recerca, o tu l'elabores i ells s'ho repassen, i ja sé que no m'has preguntat cap cosa estranya. I seria bàsicament això. De fet, els dos textos reforcen una mica, volia que llegéssiu com algunes, ja us dic, sobretot la Hanson i la Kobayashi són de les autores de les geògrafes feministes també que més publiquen sobre el tema. No sé si voleu afegir alguna cosa més, em sembla que aquests textos potser no donaven tant per discutir, però bé, si cas anem avançant. Molt bé, quan estem en una recerca al ser insider o outsider, algunes persones consideren que és millor ser insider. Què vol insider? Insider és quan coneixes molt bé el tema. Imagineu-vos que estudieu un barri de la ciutat i és el vostre barri. Imagineu-vos que a part de ser el vostre barri sou membres de l'associació de veïns d'aquell barri. Per tant, coneixeu molt bé tots els intrínculis d'aquell barri, voleu estudiar, si és el Raval, voleu estudiar la gentrification o la legalització del barri. Segurament, com a insider, sabreu anar a buscar perfectament les persones que podran ser entrevistades. Segurament no tindreu uns coneixements previs, que us faran apropar la realitat o el tema investigat d'una manera. I si ets outsider, molt sovint, també pot ser, hi ha autores que ho veuen com a molt positiu, perquè ser outsider d'un tema determinat vol dir que tu no et coneixes res sobre aquest tema, que t'interessa molt, per tant hi ha una motivació, però que entraràs sense prejudicis en aquell tema. Diguéssim que ser outsider pot ser igualment desitjable si s'aprofita ben bé els avantatges i les oportunitats que ofereix aquesta posició. La persona entrevistada, molt sovint, si tu ets outsider, es pot sentir menys cohibida, perquè no et coneix, i respondre d'una manera a vegades molt més lliurement. És a dir, si tu no t'han vist mai pel barri, però dius que vols estudiar una determinada... Per exemple, ara nosaltres en un grup que estem estudiant el Poble Sec, els espais interculturals del Poble Sec, que són aquests espais on es donen relacions entre diferents cultures. Doncs jo, que no visc al Poble Sec, vas a presentar-te a agents socials del barri i et presentes realment com un outsider. Jo fins i tot, ara que fa poc vaig fer unes entrevistes a uns agents socials, els deia que realment la seva informació m'era molt important, molt bona, perquè aquests agents socials m'explicarien com les característiques del barri, em dirien quins són els espais que per ells consideren això que són els més interculturals del barri, i crees una mena de nexe, d'empatia cap a aquestes persones. Després hi ha una altra cosa, que és un altre terme relacionat amb aquest tema de l'insider o de l'outsider. Hi ha molts autors, o un autor en particular, que ha parlat de la distància crítica, el critical distance, que diu ell.
I es tracta, doncs, diu, pot arribar-se a crear-se una distància entre el subjecte investigat i l'investigadora que permeti a aquesta darrera, que permeti a l'investigadora, qüestionar constantment l'investigat i donar menys coses percebudes per tal de rebre més explicacions sobre un tema determinat. Si tu no saps res sobre el tema, aniràs preguntant, i això per què? I això com has dit? Vols dir que no? I per què? No? O sigui, pot ser que aprofundeixis, ni millor ni pitjor, si ets insider o outsider, de fet això no hi ha ningú que s'hi posicioni clarament, però poden donar avantatges a les dues situacions, el ser un insider d'aquella realitat o no, el ser un outsider. La geògrafa sindical ha parlat de que el que és millor és ser una cosa i l'altra, és estar al in-between, situar-se en un espai intermedi, volia dir. És una posició, diu ella, que no és estar, doncs, és una situació on no s'és intern ni extern, per tal d'aconseguir escurçar la distància que hi ha entre el treball de camp i el camp en si mateix. O sigui, per ella aquesta seria la millor situació, estar al mig. Jo m'imagino que refereix bàsicament doncs, al pensar tota una sèrie d'estratègies per conèixer molt bé doncs, la realitat que vas estudiar, que malgrat ser outsider doncs, permet igualment conèixer molt profundament aquella nova realitat. Amb aquest fragment, per exemple, diu, en aquest moment històric i en tots els aspectes de la recerca geogràfica és crucial que els científics socials visquin el difícil, inherentment inestable espai intermedi amb la finalitat d'inscriure els pensaments estratègics, retòrics i empírics que emergeixen de la nostra recerca amb una política clara que treballi contra les forces de l'opressió. D'acord? Com ve dir això, amb aquest espai doncs, que, entre dins, no? Buscar aquest espai individual. Un exercici que el farem molt breument, perquè té a veure doncs, amb tot el que hem explicat fins ara, era, bueno, hauríem de fer una llista, o la podem passar entre tots, entre totes, una llista de mètodes que ens poden ajudar a parlar amb persones i sobre les persones sense menystenir-los o menystenir els seus mons. Això fa referència al tema de les relacions de poder. S'estableixen sempre relacions de poder que poden ser doncs, més jeràrquiques o més, quan es fan entrevistes en profunditat, per exemple. Llavors es tractaria doncs, de perquè una recerca sigui empàtica, sigui respectuosa, no sigui autoritària, has de pensar una sèrie d'estratègies perquè tu, malgrat siguis la persona que investigues i tenir el control perquè tu ets la que has decidit que aquella recerca, malgrat et vegin com la persona que tens el poder, intentar crear un ambient doncs, cordial, un ambient això, respectuós, empàtic, per intentar això, no? Crear un ambient òptim per a la recerca. Que la persona que tu entrevistes no se senti en cap moment menys valorada, menys tinguda, és a dir, sempre has de transmetre aquella idea de que la seva informació és molt important. De fet, t'està fent un favor a aquesta persona. Això jo penso que no ho hem d'oblidar mai. I és aquí on vull anar. Vull que pensem, entre totes i tots, com podem fer una recerca on no hi hagi un poder omnipresent de la persona que fa la recerca, sinó que s'estableixin unes relacions de poder equilibrades. Per exemple, estic pensant en una recerca que li vaig fer al Raval i entrevistava persones pakistaneses. Pakistaneses, marroquines... En algun moment, jo amb una noia filipina, en un moment, clar, per mi era molt còmode parlar en castellà o en català, per ells no tant. La noia filipina me'n recordo que veiem unes dificultats per expressar-se bastant grans i li vaig dir si volia continuar en anglès. Per mi suposava realment doncs, un esforç, però per ella no tant. No? Llavors aquí es va crear un ambient de dir, bueno, doncs, parlem amb la llengua que tu et resulti més còmode, jo intentaré doncs, esforçar-me i sí, vam estar parlant doncs, força estona, segurament doncs, que potser no vam arribar al nivell doncs, d'aprofundiment, allò, no? Algunes paraules que potser se'ns escapaven a les dues, però bueno, crees una situació
la llengua molt sovint ajuda a crear una situació de confiança, bàsicament. Un cap de les dues persones pugui estar per sobre de l'altre, sobretot només la, no sigui la investigadora la que domini només la situació, que no la persona que realment és aquesta que t'està fent el favor. Jo dic la llengua. Quin altre aspecte penseu que podia afavorir això, una recerca respectuosa, que creï confort a l'hora doncs, de fer això, unes entrevistes en profunditat, per exemple? L'espai. L'espai. Què et refereixes a l'espai? Vull dir, pues escollir un lloc on... Pues això... Escollir un lloc que sigui còmode per l'altra persona. Molt bé. Li preguntaries a la gent que és un contacte telefònic, i dic, escolta, on et va bé quedar? Clar. Plora, el lloc, on et vagi bé. Doncs sí, seria una altra estratègia per crear allò que l'altra persona se senti còmode, és el que estem intentant. Molt bé. O sigui, l'espai seria un dels aspectes importants. El lloc, no? La revista. Quin altre... Si heu fet recerques, potser penseu en alguna una altra idea. Hem dit el lloc, hem dit l'hora també, no? Doncs, si quedes amb algú, doncs no quedes a l'hora que tot vagi bé, si intentaràs trobar una hora que vagi bé a les dues persones. La llengua, per exemple, sí. Jo, m'agradaria mucho que l'altra persona també tuviera la posibilidad de conocerme a mí. O sea, en principio yo me dejaría pues, explorar, entre comillas, de otra persona para que pudiera tener confianza en mí. Entonces, también yo quiero saber información de ella, pero ella también recibirá algo de mí, seguramente. No será una entrevista así, será más bien un diálogo, un confronto. Entonces, claro, ponernos en confianza bajo ese punto de vista. Molt bé. Estic pensant també un altre... Nosaltres el que volem és fer això, imagineu-vos, ens encarreguem un treball de recerca, hem de fer, ens diuen, 30 entrevistes en profunditat. I anem parlant amb gent i, bueno, molta la gent donaria l'oportunitat de que refusés no fer-li l'entrevista. Això pot ser un altre moment de dir, bueno, doncs, no vol fer l'entrevista, escolta, doncs cap problema, no pateixis, malgrat que el president de l'associació de veïns del teu barri m'ha dit que tu series una bona informant, si no la vols fer, doncs escolta, no passa res, no? O sigui, també, bueno, a vegades et trobes en aquestes situacions que dius, ostres, amb el que m'ha viscut ajuda aquesta persona, no? Que m'ha dit que era tan bon informant que porta 50 anys més que en el barri. Doncs, bueno, donar-li l'oportunitat de decidir aquesta persona si fa la recerca o no. Això quan es treballa amb nens, nens i nenes, s'ha de tenir molt clar, perquè a vegades es senten una mica cohibits pels mestres, pels pares, per les mares, que els diuen, no, aquesta noia et preguntarà, però bueno, ha de voler ell, no? Perquè és molt fàcil manipular els nens. Vull dir que també això, doncs, serà, bueno, molt present. Molt bé, quina altra situació? Sí. Identificarte de una manera que no suponga una relación de poder tan fuerte como, por ejemplo, decir, no, es que yo soy profesora de universidad y vengo a investigar tal. Pues si estás entrevistando a sindicalistas y te has elegido ese tema porque has sido sindicalista, decir, pues mira, yo estoy haciendo esto porque he sido sindicalista y me interesa este tema. O yo también he sido del barrio o conozco a no sé quién que, es decir, intentar establecer un nexo desde identificarte de una manera que no suponga una distancia. Pero entonces, ¿qué dirías? ¿Que utilizarías este material, lo utilizarás para un trabajo académico o lo dejarías en... Tienes que ser muy clara, o sea, yo creo que la sinceridad es parte de trabajar las relaciones de poder y que te puedan, como ha dicho ella, que te puedan preguntar lo que quieras, es decir, ¿de qué va la investigación? ¿Para qué se va a usar esta información? ¿Me darás una copia de lo que se haga? O sea, cualquier otro tipo de cosas que te quieran pedir a cambio, incluso si te quieren preguntar cosas personales, pues en un momento dado. Por ejemplo, si entrevistas a madres, a veces que quieren saber, ¿tú tienes hijos? Pues se lo cuentas. Muy bien.
Sí, jo no però... Jo també volia apuntar amb una cosa que has dit, que no me'n recordo ja què, que el compromís cap allà, aquella informació que no només és en el moment que fas l'entrevista, sinó que després crec jo que és important que la persona vagi fent un seguiment o tingui la possibilitat de fer-lo d'allò que t'ha explicat i que estàs, per què ho estàs fent servir, com ho estàs reflexant. I bueno, també a mi em va passar que em van dir que no fiqués al final, després de 3 mesos, que no fiqués aquella cosa i no ho vaig haver de ficar, no? O sigui que passa amb la informació perquè t'ho van demanar des del... Cerca. Hi ha un altre tema, que és el tema que tal que comentaves, no? El tema del feedback, és a dir, de que molt sovint quan fas una recerca, les qualitatius et demanen doncs que tu, un cop doncs, ja tinguis analitzats els resultats, que els hi, d'alguna manera, els hi donis, no? Aquella informació, per exemple, si treballes en un barri, doncs que ho presentis doncs, al centre cívic, aquells resultats que has fet, per exemple, si has estudiat doncs, l'ús i l'ocupació dels espais públics per part d'homes i de dones del barri, doncs és una, com un compromís que tu tens com a investigadora de retornar aquells outputs que has obtingut al barri, perquè potser els hi poden, bueno, doncs, poden fer servir per alguna cosa, o pot fer reflexionar el barri sobre les mancances del barri, etc. No? Que això s'ha fet unes poques vegades i jo crec que aquí sí que ens hauríem de, bueno, hauríem de pensar, i aquí em poso jo, em critico, no? Moltes de les recerques que he fet, per qüestions de temps molt sovint no ho fas això. I jo crec que és molt important aquest, el donar, no? A aquelles persones doncs, que t'han ajudat a donar-los la informació i aquell, al final de la recerca, doncs, a portar doncs, a els resultats. Jo volia dir una cosa, sí. Que és que bueno, durant en el procés de l'entrevista, vale, com que són dues persones, jo penso que cada persona té un temps diferent, llavors pues, jo crec que s'ha de tenir en compte durant el procés de l'entrevista el temps, el ritme de la persona, perquè jo crec que hem d'anar fent com un acompanyament al llarg de tot el procés, vull dir, valorar o sigui, els nostres objectius, però sempre tenir present que en definitiva la persona és la que ens està fent el favor i l'estem aquí i ens està ajudant i bueno, tenir en compte això, simplement. Ja està. Pensant en el que tu comentaves, per exemple, quan es fan entrevistes a migrants i els estàs traient un temps que per ells doncs és or, diguéssim, no? Tot, per tothom és or, el temps, però potser per persones migrants que venen aquí a treballar i que treballen allò doncs, hores seguides, el fet que els demanis una entrevista, jo he llegit en alguna recerca que amb aquestes persones se'ls hi paga un tant. Hi ha gent molt crítica amb això de pagar, eh? A la persona que estàs investigant, però bueno, cap la possibilitat d'això si realment doncs, tens un finançament gran, no? Un cap per compensar allò el temps que li treus i aquest temps que no deixa de fet estar fent el favor doncs, de contestar aquestes preguntes. Sí, però jo potser més em referia que si són preguntes. Sí, potser són preguntes de temes més delicats o bastant íntims, llavors potser o sigui, la persona en aquell moment pues, processa la informació d'una determinada manera i per obrir-te cap a tu pues, potser necessita més temps que no, per exemple, o sigui, el que tu tenies estipulat o planificat. O sigui, com a investigadora potser és a dir, doncs, no fa falta que me la preguntis ni ara ni més endavant, no? Perquè a vegades també costa molt trobar que aquella persona pugui quedar-te un altre dia. Sí. Llavors, bueno, com a investigadora pots saber això, doncs no fa falta que m'ho preguntis. Després un altre tema, el tema de la gravadora, per exemple. Quan es graven entrevistes, primer de tot demanar permís i realment molt sovint doncs, crea una distància a la gravadora. Després te n'oblides, o hi ha persones que s'obliden, hi ha persones que no. Hi ha persones que a mi m'han fet pagar la gravadora, ara que estic amb aquest projecte de l'Institut d'Estudis Catalans que entrevistem a homes i acadèmics, professors universitaris, per veure una mica l'estatus i les categories dels homes i les dones, doncs hi ha moltes dones que quan parlem del sexisme dintre de la universitat van a pagar la gravadora perquè malgrat dir-los jo transcriure l'entrevista no és més problema, això els dic abans de l'entrevista, la faran a pagar la gravadora per sentir-se més còmodos, no? Per tant, el tema de la gravadora també és un altre món, eh? Hi ha persones doncs, que no la utilitzen, que prenen notes,
per mi es perd una mica la riquesa doncs, del to, com te l'han dit, el ritme, com et diuen aquella... com opinen, no? Ja et perd el gest, des dels gestos, no? Perquè és només et recordes de com ho ha dit aquella persona, però també perdries, si no utilitzes la gravadora, això, el ritme, el to... Llavors, bueno, s'ha de veure doncs, què prefereixes, si realment doncs, és una persona que dius, doncs, jo accepto fer entrevistes sense gravadora, doncs potser val la pena, no? Potser si totes les persones et diuen que no, s'ha de veure. Algú més? Sí. Me parece súper interesante el hecho de originalizar lo máximo la interacción con los objetos que forman parte de la investigación. Pero si hay cosas, o sea, yo estoy pensando, por ejemplo, en determinados acentos, ¿no? Que lo vamos a modificar porque, bueno, sería un absurdo, ¿no? Abandonar con una pretensión además muy ingenua, ¿no? Abandonar nuestra subjetividad, que también está no solo en la lengua, ¿no? Sino en la forma en la que hablamos, en la que decimos, en la que nos movemos. No sé, eso, estaba pensando en trabajos con comunidades, por ejemplo, yo en Andalucía, de cierto estatus social que obviamente tiene diferencia clara, ¿no? Entonces, bueno, que también me parece interesante, aparte de hacer todo este ejercicio, que continuamente, durante el proceso de investigación, en la exposición de los resultados, se tengan cuenta de esas diferencias de poder, ¿no? Y se expliciten. O sea, el poner encima de la mesa me parece súper interesante también y tenerlo en cuenta como parte de tu objeto de estudio en todo momento, ¿no? Es decir, bueno, aquí ha habido esto. Yo he introducido, por ejemplo, en la entrevista un concepto, una categoría analítica que la persona entrevistada no manejaba y la manejaba a raíz que ya he introducido en el discurso. Entonces, todo eso tomarlo como parte del objeto de estudio y explicitar las relaciones de poder que inevitablemente, de una manera u otra, negociando y renegociando, se van a dar en el proceso, ¿no? Entonces, o sea, que muy bien eso, pero que no caigamos en ingenuidad, ¿no? Supongo que lo sabemos, pero bueno, lo quería decir de, bueno, que bien que ya comparto un espacio contigo, compartimos eso, nos sentimos cómodas la una con la otra y tal, y ya son, esto es súper horizontal y, ¿sabes? O sea, que tus saberes legítimos son los saberes que son, por mucho que nosotras intentemos darle la vuelta, ¿no? Y entender que otros saberes son igualmente válidos, ¿no? Pero como no lo son en el imaginario colectivo general, pues siempre se va a producir eso, que es que está continuamente pues, la vigilancia epistemológica, ¿no? O sea, ahí con eso. Muchas gracias. ¿Algún comentario? Sí. Bueno, no me estoy veniendo al cas que tenga problemas.